Al·lèrgia, nom femení. Una al·lèrgia és una reacció que té el cos quan no et fa sentir bé alguna cosa, o algun animal, o planta que toques o menges, o quan hi estàs a prop. Pots ser al·lèrgic, per exemple, a la pols, al pol·len, als fruits secs o al peu de gats o gossos. Cada persona pot reaccionar de manera diferent. Pot ser que tinguis tos o estornudis, o que et piqui la pell i et surtin granets, o que se t'inflamin algunes parts del cos com els llavis o les mans, etc. Les al·lèrgies no són contagioses i no tothom en té. Ambulància, nom femení. Una ambulància és un vehicle preparat amb una llitera i amb aparells mèdics que serveix per a transportar els malalts i els ferits a l'hospital. El sostre té uns llums que giren i una sirena que fan sonar quan s'ha d'anar molt ràpid per arribar el més aviat possible a un hospital. Amigdalitis, nom femení. L'amigdalitis és una infecció de les amígdales, que són dues glàndules que tenim al coll. Quan estan infectades per agents infecciosos com virus o bacteris, s'inflamen i es posen vermelles. I a vegades, fins i tot, pots tenir febre o estar afònic. Quan tens amigdalitis, cal que beguis molta aigua, descansis i vagis al metge. Si no et cures bé, pot ser que t'hagin d'operar. Aquesta paraula prové del grec antic amigdal, que vol dir ametlla, per la forma que tenen les amígdales, i itis, que vol dir inflamació. Popularment fem servir mal de coll, tot i que no sempre que tenim mal de coll tenim amigdalitis. Anàlisi d'orina, nom femení. Una anàlisi d'orina és una revisió que consisteix a examinar el pipí per mirar si estàs bé o no de salut. Primer has de fer el pipí en un pot petit i en forma de cilindre. Després, aquest pipí s'examina i així es pot saber, per exemple, si tens alguna infecció o alguna malaltia. Anàlisi de sang, nom femení. Una anàlisi de sang és una revisió que consisteix a examinar la sang per comprovar si estàs bé o no de salut. Quan et fan una anàlisi de sang, l'infermer et treu sang amb una xeringa. Després l'observen i l'analitzen. A una anàlisi de sang es pot saber, per exemple, si tens massa sucre o poc ferro al cos. Anestèsia, nom femení. L'anestèsia és un líquid que sol injectar amb una xeringa per adormir-te una part del cos i s'anomena anestèsia local, o tot el cos i s'anomena anestèsia total, i així poder-te operar sense que et faci mal. Quan t'han de treure una càries, el dentista també et posa anestèsia local. Si t'han de fer una operació del cor, l'anestèsia ha de ser total. Anorèxia, nom femení. L'anorèxia és una malaltia greu que fa que et sentis i et vegis gros, quan en realitat estàs prim, i per això decideixes deixar de menjar, fins al punt que et pots arribar a morir de gana. L'anorèxia és una malaltia que es dona molt entre adolescents, tant si són nois com noies. Antibiòtic, nom masculí. Un antibiòtic és un medicament fet de petites bestioles o microbis anomenats bacteris, que cura malalties que han estat provocades també per bacteris com, per exemple, una otitis o una pneumònia. L'antibiòtic ataca els bacteris i els mata, o no els deixa actuar. Però l'antibiòtic no pot matar virus. Per això no serveix per a curar la majoria de refredats. L'antibiòtic es pot prendre en forma de xarop, pastilles, posar en pomada o te'l poden posar directament a la sang, amb una xeringa. Normalment, l'antibiòtic te l'has de prendre 7 dies. El primer antibiòtic que es va inventar va ser la penicil·lina. Anticòs, nom masculí. Un anticòs és una substància química anomenada proteïna que fabrica el teu cos per defensar-te d'elements estranys i destructius, com els bacteris, fongs, virus o substàncies químiques dolentes per al teu cos. Per això, els anticossos popularment també s'anomenen defenses. Moltes vegades ho fem servir en plural i dient frases com «La vacuna de la varicel·la crea anticossos per a aquesta malaltia». Antisèptic, nom masculí.
Un antisèptic és un medicament per netejar les ferides, ja sigui perquè estan infectades o perquè no s'infectin. L'alcohol o el iode són antisèptics. Apendicitis, nom femení. L'apendicitis és una malaltia en què s'inflama l'apèndix, que és un budell petit i prim com un dit, que hi ha enganxat al principi de l'òrgan de l'intestí gruixut. Quan tens apendicitis és molt probable que t'operin per treure l'apèndix. Quan tens molt mal de panxa a prop del melic o al costat dret, que és on hi ha l'apèndix, és important dir-ho a un adult per anar de pressa a l'hospital. Aquesta paraula ve del grec antic apèndic, que vol dir apèndix, i itis, que vol dir inflamació. Asma, nom femení. L'asma és una malaltia dels bronquis, que són els tubs per on circula l'aire dins els pulmons, que fa que et costi de respirar i que tinguis la sensació que t'ofegues. Si tens asma, quan fas esforços físics, com per exemple córrer, et canses més que les persones que no tenen asma. En aquests casos, moltes vegades necessites un inhalador que t'ajudi a respirar millor. Autisme, nom masculí. L'autisme és una malaltia de naixement que fa que els nens que la pateixen tinguin dificultats per comunicar-se i per relacionar-se amb altres persones. Els nens i nenes amb autisme sempre solen repetir les mateixes accions i acostumen a parlar amb molt poques persones. Bacteri, nom masculí. Un bacteri és un ésser viu molt petit, és a dir, un microbi, que només es pot veure amb un microscopi. Hi ha bacteris de molts tipus diferents. Per exemple, n'hi ha que et protegeixen de malalties i d'altres que te'n provoquen. Els bacteris es reprodueixen ràpidament i molts es troben en la brutícia. Per això és molt important que et rentis les mans i et netegis les ferides perquè no s'infectin de bacteris. Berruga. Nom femení. Una berruga és un bony que et pot sortir en qualsevol part de la pell, però sobretot apareix a les mans, als dits, als braços, a les cames i a la planta dels peus. I normalment no fa mal. Les berrugues són voluminoses, poden ser de diferents mides i la majoria són de color marró o negre. Amb el temps, algunes berrugues poden desaparèixer i d'altres, en canvi, no. Si et molesten o no t'agraden, un dermatòleg te les pot treure. Bisturí, nom masculí. Un bisturí és una mena de ganivet petit que en fan servir els cirurgians quan han d'operar, per a tallar la pell i alguna part del cos humà. Blau, nom masculí. Blau és una altra manera de dir hematoma, la que solem fer servir popularment. Bronquitis, nom femení. Una bronquitis és una malaltia en què s'inflamen els bronquis, que són els tubs per on circula l'aire dins dels pulmons. Quan tens bronquitis tens molts mocs, tosses molt i et costa respirar. Si la bronquitis és greu, pots haver de quedar-te uns dies a l'hospital i llavors et solen posar una màscara per ajudar-te a respirar. Aquesta paraula ve del grec antic, bronco, que vol dir tràquea, i itis, que vol dir inflamació. Caca, nom femení. Caca és la manera popular que tenim de dir excrement. Caca desfeta, cagarines i caguetes. És la manera popular que tenim per dir descomposició. Càncer, nom masculí. El càncer és una malaltia greu que pateixes quan algunes cèl·lules del teu cos es multipliquen, es transformen i es tornen dolentes. El càncer pot ser de molts tipus: càncer de pit, càncer de pell, càncer d'ossos, càncer de pulmó, etc. Per curar-te de càncer pot ser que hagis de fer més d'un tractament. Per exemple, algunes vegades t'han d'operar, altres vegades t'han de fer un tractament amb radiacions, que s'anomena radioteràpia, i d'altres amb medicaments químics, que s'anomenen quimioteràpia, i que sovint fa que et caiguin els cabells. Amb els tractaments, molts càncers es curen. A vegades, però, hi ha càncers
que no es poden curar, perquè encara no hi ha tractaments per a tots els tipus de càncer. I per això s'ha de seguir investigant més.